L'aigua subterrània és un dels principals recursos d'aigua dolça del nostre planeta. De fet, el 75% dels habitants de la Unió Europea depèn d'aquesta font d'aigua. Una de les principals problemàtiques associades a l'ús de l'aigua subterrània és la presència de nitrats procedents de l'aplicació de fertilitzants químics i orgànics fins a nivells no aptes pel consum humà. Per exemple, a Catalunya, un 41% de les masses d'aigua subterrània presenten aquesta problemàtica. Life in Situ és un projecte de desenvolupament i innovació aplicada orientat a la potabilització de l'aigua subterrània afectada per nitrats. La tecnologia desenvolupada es basa en accelerar in situ la desnitrificació, el procés natural d'eliminació biològica de nitrats produïda pels propis microorganismes de l'aqüífer. Aquesta acceleració es realitza mitjançant l'aportació d'àcid acètic a l'aqüífer contaminat. Els microorganismes utilitzen l'àcid acètic com a font de matèria orgànica i eliminen el nitrat gràcies al seu metabolisme. Això permet reduir la concentració de nitrats fins a obtenir aigua potable. La tecnologia In Situ consisteix en tractar l'aigua de l'aqüífer al voltant del pou d'explotació d'aigua subterrània. Per fer-ho, cal construir una sèrie de pous d'injecció de matèria orgànica al seu voltant i crear una zona de reacció adequada per tal d'aconseguir la reducció desitjada dels nivells de nitrat. El projecte de Life in Situ ha demostrat la viabilitat tècnica, econòmica i ambiental de la tecnologia a través de la posada en funcionament d'una planta pilot al municipi de Sant Andreu de Llavaneres. La planta pilot, automatitzada i amb control dels paràmetres a temps real, ha consistit en 2 pous d'aportació de matèria orgànica, un pou d'extracció d'aigua tractada i 4 pous de control. Els resultats aconseguits han demostrat que la desnitrificació in situ és factible, ambientalment sostenible, econòmicament competitiva amb les tecnologies existents i s'assoleixen reduccions de fins al 80 o 90% dels nitrats. Així, amb la tecnologia desenvolupada en el Life in Situ s'obté, a partir de les aigües subterrànies contaminades per nitrats, aigua apta pel consum humà.